És un recorregut virtual pel camp de concentració nazi de Bergen-Belsen. Avui no en queda res, però gràcies a un mapa 2D i l'Experience Induction Machine, un espai on es poden fer recreacions virtuals, el camp de concentració ha pogut quedar en la memòria històrica. El XIM és un plató creat per analitzar el comportament humà des d'un punt de vista psicològic i està situat al Departament de Tecnologies de la Informació i Comunicacions de la Universitat Pompeu Fabra. Es tracta d'una sala d'uns 9 metres quadrats on es poden recrear situacions reals i que analitza cada moviment que una persona hi fa. Este espacio tiene muchos sensores y tiene cámara que traquean las personas. También tiene un suelo sensitivo a la presión de cada persona sobre el suelo y tiene pantallas para la realidad virtual y también tiene sonidos. El XIM s'analitza en conductes col·lectives i com navega l'ésser humà de forma natural. Per exemple, recreen una casa on hi ha diferents habitacions i posen una persona i estudien cap on va i què és el que més li interessa. Això permet, per exemple, dissenyar espais com aeroports o museus. Però l'experiència no acaba aquí perquè també es poden mesurar les emocions humanes. Tenemos sensores portables que miden la conductividad de la piel, el corazón, el latido del corazón y también el tamaño de la pupila. Y con esto podemos saber si el usuario o el participante está muy estresado, está aburrido. Una de les funcionalitats més nova i amb més futur és l'anàlisi de grans quantitats de dades, com per exemple les connexions del cervell. Yo puedo andar físicamente en el cerebro, manipular clúster de datos, puedo activar, desactivar nodos y ver cómo esto influye en la propagación general, en la dinámica del network, de la red. Així doncs, en un futur podria ser una eina per tractar malalties cerebrals com l'ictus, l'Alzheimer o l'esquizofrènia. Aquest laboratori està dins d'un gran projecte europeu en el qual hi participen 9 països.